Jo crec que tothom que arriba al món de l'art primer és un col·leccionista, comença a apassionar-se per la pintura o per l'escultura, per el que li agrada, i de mica en mica va coneixent el medi, va coneixent el sistema, diguéssim, de funcionament de les galeries, i d'alguna manera jo vaig arribar per aquí, era col·leccionista i després em vaig adonar que hi havia algunes mancances en aquest sector, vaig intentar primer ajudar alguns artistes joves que em semblaven interessants i vaig fer una miqueta de mecenatge al començament i després això m'ha anat derivant de mica en mica en una galeria i en una galeria més gran i en aquest moment doncs, és el meu projecte vital i professional central, diguéssim. El món de les galeries en l'era digital és completament diferent que el que havíem conegut abans de l'era digital. En aquests moments la informació corre molt, la gent pot veure tot el que passa en el món i tenia accés molt fàcil viatjant o a través d'internet només, i per tant el que calia era un model de galeria que fos una mica més integral, que el que li ofereixin al client no sigui només peces d'art, sinó una miqueta un concepte, un estil, una forma de vida que va més enllà només de l'art. Per això ens hem incorporat arquitectura, hem incorporat disseny, hem incorporat mobiliari, perquè el que venem és una idea una mica més àmplia del concepte de l'art, no només centrant-nos en l'art tradicional, diguéssim. Des d'aquest punt de vista som una galeria una mica típica. Si ets un galerista espanyol, has d'entendre que el mercat és el món i d'alguna manera només pots sobreviure si fas d'una banda una oferta àmplia i en primer lloc i en segon lloc una oferta clarament internacional. O sigui, nosaltres fem més o menys unes 15 fires per any, la qual cosa vol dir que anualment estem 2 cops a París, 2 cops a Londres, 2 cops a Hamburg, a Estocolm, a Nova York, a Miami. I això és el que fa que la base de clients, la base de coneixedors de la galeria cada vegada sigui més àmplia i per tant la relació entre aquest client que ara ja ens ha conegut personalment, ha vist les peces in situ, les ha pogut tocar i les ha pogut valorar, és més fluida. Si no t'internacionalitzes és molt difícil avui en dia que una galeria a Espanya pugui tenir en el mercat intern una possibilitat de sobreviure, molt difícil. Bueno, jo intento fer moltes vegades d'advocat del diable, o sigui, jo sempre el que intento és dir el que a mi em sembla que està malament. O sigui, no tant aplaudir el que trobo que és un encert, que això és purament de l'artista i per tant li deixo tot el mèrit, però quan hi ha alguna cosa que crec que desenfoca el seu treball o es perd una mica en el seu propi discurs, aleshores sí que si jo ho veig intento dir-ho, encara que a vegades al propi artista això no li agrada i ocasiona més conflictes que una altra cosa. Però crec que és la funció del galerista, quan veus que hi ha una cosa que no va bé, dir-la, avançar-te i fer-li saber. Després l'artista no fa cap cas d'això, si considera que aquell és el camí, jo continuo per aquell camí i defenso aquell camí. Però quan veig que hi ha alguna cosa sí que intervinc molt. Soc més aviat un galerista que s'hi fica, diguéssim, a la cuina dels artistes. M'agrada que el vincle entre l'artista i nosaltres i els clients sigui un vincle molt senzill, molt simple. Jo crec que no s'han de posar molts impediments, no s'han de posar moltes barreres ni cap porta d'entrada. És només el rapport entre una persona que observa una cosa i que li genera un desig o que li genera una voluntat de tenir-ho o de compartir-ho i facilitar-li perquè això sigui possible. Aquest concepte de simplicitat és una cosa que m'agrada molt, no només en el món de l'art, sinó en la vida, diguéssim. Jo crec que la simplicitat és una cosa bàsica perquè les coses flueixin i funcionin.